aquí amb nosaltres, igual també t'ho crec. Per tant, gràcies. Bé, bona tarda a tothom. Començant també, volia agrair en Rafael Català que hagi vingut. Bé, els demanem aquest petit favor que no deixa de ser un petit, gran favor per nosaltres. Nosaltres ens teniu molt sentit sempre donem la nostra versió dels quadres, però el que és important és veure d'on surten els quadres. No tenim l'artista aquí entre nosaltres, que és la nostra raó de ser, veure d'on surten els quadres. Per tant, de Tarragona aquí, amb aquesta calor, amb aquesta humitat, per tant, li agraïm sincerament, de veritat que estigui aquí amb nosaltres. Això ho parlar de la seva obra, a veure, és un privilegi. És un privilegi perquè és una lliçó magistral, a veure. És d'aquelles exposicions que cal destil·lar-les, cal fer un cert esforç de destil·lació. Què vull dir amb això? Vull dir que quan un artista té la trajectòria com té ell, avalada per als seus llibres, exposicions on sí, que en fi, que no hi entrarem en el currículum perquè és fora de lloc. No vull parlar del seu currículum. Vull parlar de la seva, del perquè de la seva pintura ara i per què vol dir destil·lar l'obra, no? Un artista, quan ha fet aquesta trajectòria, insisteixo que ha fet ell, arriba un moment que es deixa tot el que és superficial i es queda el que és de veritat essencial. És un home que professionalment ha sigut catedràtic de dibuix en la Rovira i Virgili fins al moment de jubilar-se, la qual cosa li ha donat un permanent, no diré entrenament, però sí exercici i contacte amb gent jove dintre del que és el dibuix tècnic, no? La qual cosa sempre li ha donat un extraordinari darrere del quadre, és a dir, no un extraordinari davant, sinó un extraordinari darrere. Una visió especial del que és un espai a 3 dimensions. Alguna vegada, em sembla que també parlant amb ell, deia coses com que li agradaven tant o més els espais buits que els plens. És a dir, això, no sé si és veritat o no, em sembla que ens ho vas dir fa 4 anys o 5. I això és una de les coses, a títol d'anècdota, que és bo intentar descobrir en l'obra d'ell. Dèiem que l'exercici aquest de destil·lació, d'eliminar tot el que és superflu i quedar-se amb l'essencial, vol dir que en un quadre, en un moment donat, sobretot aquests quadres que hi ha, tota aquesta sèrie de personatges, un es pot apropar en el quadre i veure quasi bé que és desagradable la primera visió. És incòmoda, és dura, és agressiva, és matèrica, és bueno. I en canvi, un va donant una certa distància a la peça i és extraordinari veure les proporcions com són de figura, les actituds dels personatges que ha agafat de model, la seva expressivitat corporal i de cara, de gesto, és extraordinària veure com els ha tret amb un sol cop de pinzell. Podreu apropar-vos i veure una cara i una actitud d'angoixa o d'empipament o de passar de tot senzillament amb una estirada de pinzell i un cop de matèria. Aquest és una mica aquest exercici de destil·lació que ell ha fet com a artista, que ja el fa com a gesto normal i que és potser el més interessant d'aquesta exposició, que en si mateix és la seva qualitat, no? O sigui, hi ha quadres que són per aturar-s'hi una mica i, per exemple, allà darrere hi ha un quadre que té 2 cops de llum, una en la part superior esquerra i l'altra en la part inferior dreta. Aquests 2 blancs, que no són aparentment res, i com configura tot aquest espai net entre l'artista i la seva model. Tot aquest espai buit donat amb aquestes traces de blanc, que moltes vegades és blanc llançat a sobre la tela, és a dir, evidentment amb tota la intenció i amb tot l'ofici que pot tenir una persona que porta 60 anys treballant a sobre davant d'una tela. Doncs aquí està el gran privilegi de tindre aquesta exposició, veient com evoluciona un artista i fins on és capaç tècnicament d'arribar. És una demostració de cap on va la pintura de qualitat. És a dir, molts artistes no arribaran mai en aquest punt, no existeix aquest punt en la seva obra, perquè arribar a aquest punt implica fer tota una abstracció coneixent tècnicament el que és el volum i el que és l'espai, perquè si tu no saps com és una cara no pots treure d'una pinzellada una expressió, el qual implica haver-la dibuixat i dibuixat molt bé. Aquí hi ha alguns 2 o 3 llibres que volten per la sala, que està bé perquè allà un pot documentar-se de com ha anat la trajectòria d'aquest artista. Em sembla que en tenim alguns i procurarem que la gent que tingui una peça en pugui tindre un, però si més no, aquests que corren, si teniu ocasió quan feu l'exposició a poc, passeu-hi un full i veureu la seva etapa
quan era el realisme era absolutament hiperrealisme, veureu la qualitat que treia d'un dibuix. És capaç de treure la llum de l'espai fosc, és a dir, que començar un tema amb un espai de foscos i allà pivotar una llum neta donant tot un espai d'entorn, fantàstic, sense perdre la qualitat del dibuix però sense insistir-lo. És a dir, llançant la pinzellada i ja n'hi ha prou, no cal perdre-hi més estona. Aquella pinzellada diu molt més que molt de detall de molts artistes. No li cal aquest detall, és a dir, ja hi és tot. El que és interessant és descobrir-lo. És a dir, és deixar-se portar per la mà de l'artista entorn de la seva obra i mirar un quadre i a poc ell mateix et sap portar d'un espai a l'altre. I veuràs tot aquest concepte que parlàvem de llums, d'ombres, de rasgos, de pinzellades, de matèria, d'agressivitat a primer terme. Veuràs com es va dissolvent a poc a favor d'aquesta atmosfera fantàstica de l'obra. Per tant, insisteixo que és un privilegi tenir aquesta lliçó de pintura. Un home de 84 anys amb tot una... 80, perdona? Dos. Bueno, 84 el tornaré a tenir. Bé, doncs, un artista amb 82 anys que s'encari en un tema, que el resolgui com el resol i que el faci arribant al públic així és extraordinari. Mireu les peces de vidre, d'aquella segona peça del fons de tot, que no és res, no hi ha ni dibuix, és una pinzellada llarga que visualment dona joc a un volum i a un espai de dintre. La segona peça d'allà, mireu el coll d'ampolla, només allò, un detall, senzillament és allò que comentàvem, un cop de blanc, no té més. I aquests 3-4 tocs de blanc configuren tot el que és el vidre, el reflexe, el dibuix, l'espai interior i el que un pugui anar avançant per ell mateix. Per tant, insisteixo, disfruteu d'una exposició així, és per mirar-se-la a poc, descobriu aquests personatges i capteu-hi les expressions, que són divertidíssims, és a dir, ja no veus persones grans, veus personatges interessantíssims, còmics, divertits, darrere la mà i l'ofici d'un, per mi, un gran artista. Nosaltres fa molts anys, no sé, que vam veure una peça, no recordo on te la vam veure. No, l'anècdota, no permeteu. L'anècdota de Rafael és que ell viu a Tarragona i jo m'he vist anar tafanejant, mirant, buscant, i en un llibre de Madrid vaig veure un quadre teu i vaig dir, ostres, aquest artista està molt bé, això m'agrada, no? I buscant vam coincidir amb en Rafael a Tarragona. I jo recordo que jo te vaig dir, escolta, ets un artista d'aquí però que no es poses a Catalunya. Tu trobes a la Corunya, hi ha diversos llocs d'Espanya, però a Catalunya no hi exposava, no? Després d'aquí és la respondent a Catalunya. Però vull dir, curiosament, tenim artistes amb molta qualitat que són d'aquí i potser per la temàtica o no sabem a vegades per les circumstàncies han de portar la pintura fora, no? En Rafael me deia, per aquest any tinc 6 fires d'art, no 6 exposicions, no sé quantes, no? Em deia, tinc 6 fires a l'estranger que hi assistiré amb la meva pintura. I jo, és que m'ha fet poc, és parat, vull dir, això demostra una vitalitat i unes ganes fantàstiques. I una cosa molt important de l'exposició és que vam penjar la meva cultura dels quadres i l'estava mirant i jo dic, encantat, que és una exposició que et fa somriure, no? O sigui, una de les sensacions que em dona d'aquesta exposició és que, tot i que són gent gran, en cap moment és gent trista o és allò, o pocat, o veient, no, és el que comentàvem, les poses, les postures, la gent, no? A fora hi ha un quadre que m'encanta que és un senyor així, amb la seva senyora al costat, que hi ha la pintura pràcticament de mig cos, de repàs són 4 cops de llapis que has incorporat en la peça, no? I explica perfectament com és la peça i com és la persona i és que estàs tranquil·lament espanxolat, no? S'ha de mirar la panxa d'aquesta obra. S'ha de mirar la panxa d'aquesta obra. Que són 3 pinzellades en vertical. Sí, coses molt maques, no? Per tant, és una exposició que et fa somriure i això crec que és una cosa molt important. Per tant, Rafael, gràcies per portar l'exposició. Hem dit, i torno a dir que és una aposta en Lluís i els que són de la casa per portar una pintura diferent. Creiem que amb una excel·lent qualitat, però diferent, no? No fa gaire un artista de la galeria me deia, si no he de posar Rafael que te la posés un artista de bastants més zeros a darrere, colaria perfectament perquè la qualitat suficient perquè s'aguanta. Rafael.